passat amb aquesta varietat? Penso que és el resum. O sigui, no hi ha satisfacció més gran que quan veus que un producte o el consum es trasllada a l'origen, a la terra. I el més important és que el pagès trobi un motiu de guanyar-se la vida plantant garnatxa. És perquè estava molt malament i ara l'hem vist tal com és, o és perquè heu fet una feina de revaloritzar una varietat? Per què ha passat això? Jo crec que hi havia una informació molt negativa i que no ajudava per res. Després s'ha fet una gran feina, no solament nosaltres com a Terra Garnatxa, sinó a nivell col·lectiu a molts països, i tota aquesta suma en un mateix moment ha donat uns bons resultats. Ha sigut la suma de tot. Et sents que tu has fet de cap de premsa de la garnatxa? Que li has millorat la imatge? No, cap de premsa no, perquè això és un col·lectiu i és un grup. Vull dir, la idea, jo penso que hem de ser tots lo suficientment generosos, per això he dit que la protagonista és la varietat. Va més enllà dels cellers, de les DOs, de qualsevol altra frontera. I això, un grup de persones arreu del món ens hem trobat i hem treballat amb aquesta idea, no? Per sobre els personalismes o les identitats petites. No? Ens havíem passat amb varietats foranes, les que antigament es deien millorants i ara ja no les diem així perquè ens fa una mica de vergonya? Home, jo estava cansat de veure i de sentir les variedades nobles o les castes nobles, no? Aquestes coses, gràcies a Déu, ja s'han desmitificat i aquest és el resultat. Es van arrencar garnatxes centenàries al Priorat, al Montsant, també arreu de Penedès, arreu de Catalunya, per plantar garnatxes i varietats d'aquestes castes nobles, cabernets, merlots, tempranillos, i ara no, aquesta tendència, si mirem, segurament els cabernets i merlots s'han mantingut i han baixat, i la garnatxa està pujant. Si més no, hem evitat que s'arrenquin les garnatxes, que la gent valori que una garnatxa vella és un patrimoni. Vosaltres teniu vins que feu a partir d'empels del que havien sigut antics cabernets i que heu convertit en garnatxes, però com vosaltres, altres cellers, hem vist la Vinyeta, hem vist també Viladellobs, hem vist també a la Terra Alta exemples del que fan també a Datària. És a dir, d'alguna manera esteu sent cellers molt dinàmics que potser esteu donant exemple d'altres, de coses que es podrien fer sense cap rubor. Heu tret una mica la por a empeltar i tornar a plantar varietats tradicionals? Home, jo, la meva pregunta, quan vaig entrar, parlo del meu cas a Vinyes Domènech, és què fa més por? Empeltar d'una planta que saps que fa molts anys, centenars d'anys que la tens tu a casa, o comprar clons que no saps d'on et venen a vivers. La major part de garnatxes que s'han plantat els darrers 20-30 anys són de clons que la majoria de cellers no coneix el seu origen. Per tant, reivindico aquest fet de plantar el clon, la varietat que a nosaltres està millor adaptada a casa nostra, no? I en aquest cas la garnatxa peluda. I la garnatxa peluda, que ha donat un vi de finca al Montsant i que ha fet que vosaltres tinguéssiu també tinc entès que també hi ha hagut cellers que t'han demanat si podien tenir algun d'aquests clons. Clar, és que no estava comercialitzada, és a dir, no hi havia vivers que poguessin vendre garnatxa peluda perquè no hi havia plantes. Llavors tot va començar cedint les finques que teníem garnatxa peluda, cedint sarments perquè es fessin aquestes plantes, i és cert, la garnatxa peluda fa 10 anys n'hi havia 45 hectàrees i ara n'hi ha 103 hectàrees plantades. Han sortit de 3 o 4, l'origen és de 3 o 4 vinyes molt particulars, entre elles la nostra, clar. Per tant, si els que han de plantar-la la volen, si els que l'han de cultivar la cultiven, i si els que l'han de veure, perquè feies uns números del Grenache d'Imont també, no? La veuen, què pot passar en el futur? Què preveus que pugui passar en el futur? Aquest és el gran repte i, a més, ho acabo de dir. Ara hi ha com una satisfacció, com si la garnatxa està de moda, tothom en parla, però per mi estem al punt de partida. O sigui, no haguéssim tingut mai que partir de sota zero. Aquest és el punt de partida, una varietat que està implantada a tot el Mediterrani i que té tanta història, no podíem estar com estàvem. El difícil ve ara, no? Els canvis que hi haurà amb els mercats, però sobretot el repte està amb el canvi climàtic. Canviar el maneig de les vinyes, les orientacions de plantació, les alçades i sobretot aprendre a interpretar aquesta meteorologia, com ajudem a la planta a que es vagi adaptant, no anar en contra
d'aquest canvi climàtic, sinó ajudar la planta que s'hi adapti, que s'hi adaptarà. Vull dir, la garnatxa peluda estic segur que va sortir d'una mutació d'una època d'altes temperatures. Perfecte.